Gràcies, senyor síndic. Convenient de sentir, els consellers socialdemòcrates hem presentat una reserva d'esmena en relació a l'esmena que vam presentar a l'article únic del projecte de llei que avui sometem a debat. Cal recordar que el projecte de llei tenia per objectiu modificar la disposició addicional segona de la Llei de Col·legis i Associacions Professionals als efectes d'introduir nous casos d'excepcions a la norma a l'hora d'autoritzar l'exercici de professions titulades al Principat. Més concretament, el text buscava poder efectuar un reconeixement d'experiència professional a aquelles persones que no disposaven de titulacions d'ensenyaments superiors oficials. Al respecte, des d'un inici, els socialdemòcrates van posar de manifest que aquesta nova disposició podia ser un colador per acreditar al nostre país professionals que no disposaven de les titulacions oportunes per exercir la professió. Consultats el Col·legi de Col·legis Professionals, ens van fer part de la seva sorpresa per la tramitació d'aquell text i la seva preocupació, la qual també van fer extensiva al govern. Fou en base a aquesta posició que vàrem efectuar l'esmena que hem reservat per tal que l'opinió dels col·legis fos tinguda en compte tant a l'hora de valorar les titulacions no oficials com a l'hora de decretar-se l'habilitació especial per exercir la professió. Dita esmena, fou treballada en base a les converses mantingudes amb els col·legis de col·legis i les peticions que des d'aquelles entitats ens havien fet arribar. El govern, a través del grup parlamentari d'EA, també va presentar una esmena que anava en una línia semblant, si bé amb dos matisos importants que no recollien la totalitat de les peticions dels col·legis, el que motiva la presentació d'aquesta esmena. Intentaré desgranar el contingut de l'esmena i el perquè de la reserva. Primer, entenem que l'opinió favorable dels col·legis professionals ha d'afectar també l'habilitació especial prevista en l'apartat 1 de la disposició addicional primera. És cert, i de ben segur m'ho recordaran, que aquesta habilitació ja existeix avui amb el text vigent. Però entenem que una volta encetat el debat sobre la llei, semblava adient garantir la funció dels col·legis professionals que té per objectiu preservar la qualitat de les professions que representen i corregir les disfuncions que el text actual presenta. De fet, aquesta petició fou expressament efectuada pels col·legis de col·legis professionals i no ha estat tinguda en compte pel govern, malgrat el compromís que semblava havia estat adquirit. Per aquests motius, la nostra esmena inclou que l'habilitació especial que els tres apartats de la nova disposició regulen requereixen l'informe previ favorable del col·legi d'afectats. Segon punt, es tractava d'acotar una mica més l'apartat 1 de la disposició addicional, és a dir, l'habilitació especial que ja existeia. Cal tenir en compte que dit apartat tenia en el seu moment per objecte poder donar solució a la manca puntual de professionals d'una determinada professió, habilitant-se així una autorització que en principi tenia vocació temporal. El cas és que la darrera fase d'aquesta disposició preveu la possibilitat que dita habilitació especial tingui caràcter permanent. Al nostre entendre, si bé pot estar justificat l'habilitació temporal per necessitats sectorials, de cap manera es justifica que, a més llarg termini, la professió concreta no pugui tenir professionals que complissin els requisits totals de la llei per exercir la professió en concret. Per tant, proposàvem suprimir la possibilitat que dita habilitació especial tingués caràcter permanent. Creiem que la nostra esmena s'ajusta més a les necessitats del nostre país i garanteix en major mesura les funcions dels col·legis professionals que, hem dit, garanteixen la qualitat de l'exercici d'una professió concreta. Alhora, responem més a les peticions dels col·legis efectuades pels col·legis, els quals són els que al dia a dia es troben amb les disfuncions que l'aplicació de la norma actual presenta. Per aquestes raons, hem cregut oportú elevar al ple la nostra esmena, buscant una darrera possibilitat de reforçar la funció dels col·legis professionals i de donar resposta a les seves peticions. Per aquests motius, demanem als consellers i conselleres avui presents que tinguin en consideració la problemàtica referida i donin suport a la nostra reserva d'esmena. Moltes gràcies, senyor síndic. Sí, gràcies, senyor síndic. Bueno, potser és un tema de comunicació, perquè tots hem tingut aquestes converses amb la presidenta i altres representants dels col·legis. Per nosaltres va quedar molt clar que dels acords assolits o de la modificació que permetia una mica minvar l'impacte inicial que havia tingut aquest projecte de llei, també entrava que l'informe favorable i previ dels col·legis fos en els tres apartats. Per tant, bé, no estem d'acord. Nosaltres creiem que aquest és un compromís agafat amb els col·legis, que aquí no s'honora, però en tot cas no ho compartim, però aquesta és la situació. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Sí, breument, però per aclarir. Mirin, potser hi ha un problema de comunicació, no ho sé. Jo el que li puc dir és que nosaltres vam anar a la reunió de la Junta de Col·legis, on hi havia representants de tots els col·legis, es va parlar d'aquest tema i es va comentar, semblaria ser que el govern acceptaria que hi hagués informe vinculant i vam fer la qüestió
precisa, i d'això, en tots els apartats, i el que ens van dir és que nosaltres volem en tots els apartats, i aquest és el que sembla que ha de ser, però no ha sigut. Jo no sé si hi ha un problema de comunicació o no, però en tot cas, a nosaltres això és el que se'ns ha transmès, i és això el que fem palès aquí. Però ja deixem-nos d'errors de comunicació o d'interlocutor, en tot cas, la qüestió és, anem més enllà, estem debatent un text, ara quan entrem al text en parlarem i comparteixo amb vostè que finalment s'ha millorat molt la situació dels col·legis i s'ha reforçat la seva posició, per tant, això ja ho deixem pel text final, però en tot cas, dintre d'aquesta funció de que hem donat aquest reforç, que recordem-ho, estem treballant per assegurar la qualitat dels nostres professionals en el nostre país, doncs potser valia la pena considerar i reconsiderar que l'apartat 1 d'aquesta habilitació també requeria aquest informe previ. Perquè la por no és l'ús que se n'ha fet fins ara, vostè l'ha exposat, jo recordo que a la compareixença que va fer en comissió vaig demanar que si es podia fer una estadística de l'ús que hi havia hagut, vostè avui ens l'ha donat i li agraeixo, però la por no és l'ús que se'ns ha fet fins ara, sinó la por és l'ús que se'n pot fer a partir d'ara atès aquesta modificació que ha sigut controvertida i per tant potser convenia també que aquest informe previ també afectés aquest apartat. Moltes gràcies, senyor síndic.